I accepteu eixa derrota com si aquí no passés res. Us acoteu sota la bota resignats com un bon pres. Quina ràbia! Com m'arbora i em rebenta vostra fe de bons minyons! Rebel·leu-vos, que ja és l'hora! I arrencau-los els collons! Fem foguera amb les lleis falses si un país volem guanyar! Que s'allargui des de Salses i fineixi a Guardamar! En el cim d'aquesta pira, aquest poble que no aguanta llançarà els fulls amb ira del decret de nova planta. I per molts decrets que signin amb 2 o 3 constitucions, cremarem les pors que ens vinguin i viurem sense submissions! Endavant, diables! Enceneu amb eixes torxes els palaus dels potentats! Dels traïdors que amb ses conxorxes ens han pres les llibertats!